Bon dia. Bon dia. Vale, anem a parlar un poc de campanar. Com era campanar quan vostè era jove? Bueno, quan jo era molt joveneta, Campanar era tota horta. I no n'hi havia les finques que està ara, el nou Campanar, tot el bioparc, tot això no n'hi havia res, eren tot camps. I hi havia col·legis? N'hi havia dos col·legis, bueno, un col·legi en la plaça. Uno era de xics i l'altre era de xiques. No com ara. No com ara, que ara van tots junts. Molt bé. En la plaça que encara estan les portons. 4 o 5 ultramarinos, tendetes, botiguetes, i si no es tenies que anar al Mercat Central. Però així tenies de tot. I us coneixiu els amos de les tendes? Sí, uno li diem Vicente el Guerro, l'altre el senyor Vicente, l'altre Vicente el de la botiga nova, l'altre Casamero. Quants Vicents? Sí, així n'hi ha molts. I encara continuen? 3 o 4 carnisseries, n'hi havia també 4 o 5 ultramarinos, tendetes, botiguetes, i si no es tenies que anar al Mercat Central. Però així tenies de tot. I us coneixiu els amos de les tendes? Sí, uno li diem Vicente el Guerro, l'altre el senyor Vicente, l'altre Vicente el de la botiga nova, l'altre Casamero. Quants Vicents? Sí, així n'hi ha molts. I encara continuen? No, ja les llevaren totes. Des que ja posaren el Mercadona, el Carrefour, l'Hipercor, ja desaparegueren les botiguetes. I com eren els carrers? Eren iguals que ara? No, estaven en adoquins. Així com ara estan fins, estaven en adoquins. I les aceres estretetes. Però no passaven. I passaven carros que anaven a l'horta o algun camió de vez en quan, en palla o en farina, ara te dic els molins. Sí, conta'm un poc els molins. Perquè n'hi havia uns quants molins. El molí Juan Blat, que era de farina, el molí de paper, que feien paper. Ah, vostè també anava? Sí. N'hi ha un carrer que se diu Molí de la Marquesa i quins n'hi havia més. I vostè les cases les veia igual o estaven més arreglades? No, eren tot plantes baixes. La majoria plantes baixes eren. I sempre no entrava ningú lladre ni res, antes. Vivíem més tranquils que ara. Ara tenim més comoditats, però antes vivíem més tranquils. Molt bé. I respecte a l'horta, com era la zona de l'horta de Campanar? Què plantàveu? Pues mos pares, mon pare que tenia horta, la tenia al costat del bioparc, d'on està el bioparc, sí. I plantava de tot, forment, dacsa, cols, tomates, pimentons, cacau, panolles, dacsa, o sigui que plantava faves. Nosaltres no mos faltava res, teníem de tot de casa. Però viviu de l'horta. Sí, i teníem animals també. Teníem gallines, pollastres, capons. No te rigues que després te diré el que és un capó si no ho saps. Sí, i teníem una vaca que també mos feia llet i ma mare totes les setmanes, tots els diumenges, matava un pollastre en una cresta roja enorme i un color, perquè només menjaven que dacsa. I hi havia sequis? Hi havia sequies. Sequis a l'horta? Sí, n'hi havia moltes sequies. Així passava la sequia. Però on viu Marta, davant passava una sequia que ara no me'n recordo com se diu. La sequia Rascanyà. Ah, molt bé.
I sequietes xicotetes per regar els camps n'hi havia moltes. I els molins saps si encara... Han desaparegut ja tots. N'hi havia també alqueries, moltes alqueries, perquè com tot era horta, estava l'alqueria de Bellver, l'alqueria de Llonar, l'alqueria de Ricós i unes quantes més, però ja no recordo. I ara les festes de Campanar, com eren? Com les recordava? I unes quantes més, però ja no me'n recordo. I ara les festes de Campanar, com eren? Com les recordava? Lo que passa que antes n'hi havia 4 clavarieses fadrines i 4 clavarieses casais, només. I ara aquesta norma l'han canviat, són col·laboradores i n'hi ha quasi 100. Igual té fadrines, casaes i han canviat això, però antes se feien moltes festes. Se celebrava la Professó de Sant Miquel, la Puríssima. Setmana Santa mos vestíem dels xics de judíos, les xiques de samaritanes i l'encuentro era preciós en la plaça. S'encontrava la Mare de Déu en el seu fill i tiraven moltes palomes blanques, soltaven i moltes decimetes. Decimetes són paperets que darrere tenen versets. I era que ploraves i tot d'emoció. I què es feia? Què menjàveu? Com s'ho passàveu bé en les festes? En les festes, el camí trànsit que diem, on està la Fe Nova i l'avenida de Campanar, això era una carretera ampla, en arbres a cada costat, i allí anàvem a jugar, a la corda, a Pasqua estava el col·legi de Sant Javier, que n'hi havia xiquets i xiques internats. I nosaltres fèrem amics i en Pasqua jugàvem a la corda en ells, després berenàvem i molt bé, molt bé. I algunes s'han casat en algun xic d'allí, del col·legi, sí. Ara és que ja no està, ara és la Generalitat. Molt bé. I ens han parlat d'altres zones de València i de l'Horta, que s'eixiu a la fresca en zones de València i de l'Horta, que s'eixiu a la fresca en estiu. Què és això exactament? Què fèieu? Doncs mira, acabàvem de sopar i com no teníem tele i se cansàvem de la ràdio, agarràvem la caireta i se sentàvem en el carrer, però tot el veïnat, tot el carrer, i xerràvem i se reien de nostres coses, no parlàvem mal de ningú i així passàvem i allà a les 12 se n'anàvem a dormir. I ja era la forma d'entretenir. Sí, perquè no n'hi havia tele, n'hi havia d'això. I te conto quan era més xicoteta? Sí, clar, el que vostè vulgui. Sí, sí, continua. Quan era jo xicoteta, més xicoteta, de 8 o 10 anys, n'hi havia un solar al costat de ma casa que allí fem bolillos, fem firbolite, fem ganxillo, fem punt de creu. La diversió que teníem era això. Després jugàvem a les caniques o a dir xistes o versos, però se feia molta labor de manual. Una cosa més o de com era la seva vida en Campanar i com han passat els anys? La meva vida, mirant-me a casa, som 5 germans. Érem 5 germans, ara ne som 4. I ma mare als 13 anys me tragué del col·legi per anar a treballar. I jo treballava en València d'aprenenteta en una sabateria. Entri als 13 anys i esquí 15 dies perquè m'anava a casar. 15 dies antes de casar-me perquè m'anava a casar, per preparar-me les coses. I jo era la segona de 5 germans.
I els meus germans també treballarem molt pronte perquè antes només teníem lo de casa, lo de l'horta i això. Després ja venérem, no fa molts anys, 6 o 7 anys, ja venérem les terres, ens ho pagaren molt bé, i ja vull dir, després ja te diré alguna cosa. Vale, molt bé. Ja està, si no vols dir res més...